Avui us explicaré un conte que està al revés. El personatge és un esquirol, dos esquirols i una pinya. En un bosc altíssim, dalt d'un arbre, es gronxa un esquirolet volador. Tothom el coneix com Ciril. Durant uns mesos, en un plet al rebost d'aliments. Però el Ciril sempre tenia el cau buit. Un moment, què era allò? Una pinya solitària. I a dins hi havia un dels últims pinyons de la tardor. Però mira que tenia l'altre esquirol. Molt de menjar. El Bruce, planificador, tenia el rebost ben ple. Estava convençut que li faltava una pinya, però tenia moltíssimes pinyes. Llavors es van afanyar per agafar la pinya. Però va ballar i ballar. Què va caure? Fiu! Un os d'euros. Els esquirols es van llançar com un llamp a agafar-la. És meva, no és meva, tinc gana. És per meu rebost. Jo no tinc res perquè m'ho menja tot. I per això ell no ha d'anar perquè ell no té res. Si els esquirols no tenen res, han d'agafar coses i l'altre no anar. Al final riuran. La pinya va saltar a dalt el nas d'un esclafé, una canya, va picar en un arbre, boing, boing i boing, fins que la pinya es va aturar. Xaf! La pinya va caure, però va aparèixer un ocell. Un Ciril i en Bruce van veure en un córrer en un puny com la seva pinya desapareixia ben lluny. La cobdícia els estava portant a una cascada. A l'espadat van caure de dalt a baix i estaven pagant a preu de ser uns avars. Amb una mà tremolosa, en Ciril va agafar una branca i va agafar en Bruce amb l'altra mà i el va arrossegar al recer. Amb un esbufec es van riure. Som uns ximples! Van riure tots molts i des d'aquell dia sempre més van ser bons amics. En Bruce i en Ciril havien après que ho podien compartir tot. Que el millor per compartir és riure amb un amic. De quin gos i de quin gat ens veiem ben.